Europa, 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 un cel estrellat de joies antigues. Oh, Europa, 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 jardí emmirallat de nova florida. Oh, Europa, la vella il·lusió de terres amigues. Claro, por favor, mira, saps què et dic? Va, nois, que ja és a punt, això, Espanya, va, que Espanya ja està. Som-hi! Trucaria, Va! Ai, sí! Ja s'acaba! Bon dia. Saps que cebolla, Robert! Som-hi! Va. Espanya! Però de debò que cap de vosaltres no ha estat mai a Madrid, home, no m'ho puc creure. Ni falta que ens fa. Jo a Madrid el conec només de jugar al Monopoly. Leganitos, curtidores... Recoletos, Bravo Murillo, quins noms, Diuen que la Sitges tanta marxa. Doncs a mi poc se m'hi ha perdut res. Mira que és gran, Espanya, I hem hagut d'anar a petar precisament a Madrid. Pues precisamente por eso, porque es la capital de España. Aunque a ti te jorobe reconocerlo. D'Espanya potser sí. Bona. Ai, us n'heu adonat que d'aquí 2 dies serem a casa? Afortunadament, maca. Ai, sí, quina peneta. Ei, per què no preparem un sopar de comiat i els hi fem un regal a la Meritxell i al Ventura? I vostè, senyor Miquel, tampoc no havia estat mai a Madrid, vostè? Mai. No sé per què, no ho sé, no ho entenc. Potser perquè està tan a prop. Clar. Doncs, mireu, jo us haig de dir que Madrid a mi és una ciutat que em té el cor robat, Robat. Perquè Madrid, no sé, és una ciutat tan internacional, tan sorollosa, tan oberta. De debò, a Madrid us sentireu com a casa. Jo, si un dia em perdo, que em busquin a Madrid, Viva Espanya, olé i olé, del secà no hi té la mar. És Madrid la villa i corte i capital, on ningú se sent estrany ni és foraster. Anda que no! Por la puerta de Alcalá, de Chicote a Chamberí, és la tradició canyida el dir que sí, d'un riu de funcionaris pels despatxos oficials. Vuelva usted mañana. Vinga, marxa i descontrol, villa i corte, poble gran, mils de cotxes circulant. No te digo. I tothom aparca un vol. Si es que es un caos. En un bar me enamoré. Guapa. En el rastro me perdí. Desde el cielo de Madrid. Que viva, viva España. Olé, olé, olé. Que viva, viva España. Olé, olé, olé. Chup, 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 chup. Realment subjectiu, panoràmica fins a arribar amb un primer pla de la nostra protagonista. Digues algunes paraules? No passegeu, home, Els càmeres de TV3 van haver de superar tot tipus de dificultats per enregistrar aquestes imatges. Vinga, va, Robert.
¿Y qué quieres que te diga? Tanto rollo que si el Guernica pa' aquí, que si el Guernica pa' allí, y ahora resulta que es en blanco y negro. Ah, yo això ja ho sabia, lo que passa és que jo me l'imaginava més gran. Què tal, Ventura? Com ha anat? Molt bé. Per cert, Meritxell, anirem a comprar les entrades del Barça? Després, si tenim temps, sí. Home! Què vols dir si tenim temps? El Barça és prioritari, eh? Ventura, tens sirena? Doncs vinga. Tot el camp Ventura! és un camp, som la gent del Granat. Ara us portaré a un lloc que coneixeu tots, absolutament tots, de tota la vida. A la plaça d'Oriente. Veus que ets un fatxa. Ets capaç de tenir una foto del Valle de los Caídos? Ah, no, eh? Això sí que no. Si voleu anar a aquell lloc, la família i jo baixem. Nosaltres no tenim res a fer-hi. Què passa al Valle de los Caídos? No ho sé. Que és on està enterrat en Franco. Això és el que passa. Però si ja està mort i enterrat... I si ressuscita? Fia't d'aquell. No anirem, al Valle de los Caídos, no. El lloc que us vull portar és molt més interessant, A les taquilles del Santiago Bernabéu. Això mateix, No, després. Ara anem a... La Puerta del Sol. Punt quilomètric zero de totes les carreteres d'Espanya. Estic cansadíssima. Mireu, aquest és aquell rellotge que quan arriba cap d'any es torna boig. I ningú sap si estan tocant els quarts o les hores. Fixa't, una plaça tan gran i no hi ha ni un trisbanc per seure. És que un talent de l'Ajuntament es va fer treure per evitar la venda de droga. Això és com aquell metge que per curar la migranya recomanava la guillotina. Meritxell, perdona, no voldria fer-me pesat, però... Ai, però què? No sé, les entrades... Aquesta plaça ja no dona més de sí. Que sí, que ara ja anem, tindreu les entrades. D'això, Empariu és? Què n'opines d'aquesta plaça? No sé. La veritat és que jo... Me la imaginava més gran! Alguna cosa divertida. Alguna cosa que tinguin un bon record. Oye. ¿Y no sería mejor darles una buena propina y dejarnos? Nenes, canviem de tema. Oh, quina mà de tapes. Oiga, póngame unas mandonguillas. Va, què voleu? Cervesa. Ah, sí. Vostè també, senyora Emilia. Ai, sí, nen, un dia és un dia. Pues nos pone 6 quintos. 6 quintos, ¿de qué? ¿De infantería? Les van los jovencitos, ¿no? Què diu aquest ximple? Pepe, las señoras quieren 5 botellines. Ah, botellines. Pues haberlo dicho antes. Gracias. Ah, ¿y que me puede poner un bikini también? No, el bikini si quieres se lo quito. Pero ponérselo, como no sea en una corsetería... Poca solta. Ah, que no tienen bikinis. Pero si solo son 2 llescas así de pan torrado. Pan torrado. No, tostado quiere decir. Con jamón dulce y queso, un bikini. Jamón dulce. ¿Y eso qué? ¿Jamón con azúcar? Jamón de York, Pepe. Ah. Joder, ¿qué cuesta decir las cosas por su nombre? Un mixto. Un mixto, però un mixto no és una cerilla. No, es que claro, cada uno... Dejadme de forma. No se lo voy a dar. Oiga, Otra cosa, aparte del mixto este que va a poner, tenemos 2 bocadillos de pan con tomate. Esto. Simplemente. Pan con tomate. Sí, hombre, a la catalana. Porque soy catalana, ¿verdad? Sí, bueno, más o menos. Sí, no, se lo ha notado por el acento. Ah, qué ojo. Sí, 2. Me no he dicho nada más verlas entrar. Digo, estas son catalanas fijo, vamos, descarado. Sí. Es que las catalanas tienen mucha más clase. Son más europeas. Ay, qué gracioso. Es muy simpático. esa gracia que tiene. Meritxell, no hi ha entrades. Què? No n'hi ha? Però que es tractava d'un partit molt important. Important? No, simplement un Barça-Madrid. Señores, ¿qué va a ser? 4 medianas. Traducción simultánea, por favor. 4 tercios. Por cierto, ya sé que está mal escuchar, ¿no? Pero es que me ha parecido entender que no tienen entradas para el Madrid-Barcelona. ¿Qué va? ¿Es que tiene usted? No, hombre, pero se pueden conseguir. Sí. Claro. ¿Cómo? ¿Cuántas ¿Dónde quieres? 10. 10, sin problema. Pero si tengo yo un amigo
Que ese, si hace falta, es capaz de levantar al mismísimo Mendoza para que os podáis sentar. ¡Hombre! ¡Fantástico! Oye. ¿Y cuánto lo sabrá? Mañana, pero bueno, sí, tiempo. Venga, toma, Pepe. ¿Y usted qué va a tomar? Un agua natural. ¿Natural? Sí. ¿Y cómo va a ser el agua? ¿Artificial? Pepe, ponle un agua del tiempo, hombre. Un poquito de respeto. Caballero calzacanas. Tranquilo, de verdad, o sea, sin problema. O sea, tribuna, gol norte, gol sur, lo que haga falta, lo que queráis, de verdad. Oye, como si queréis bajar y hacer de Liniers. Llamaríamos a favor del Barça. A mi em sembla que aquest paio s'ho pren, que sé. De bo? Sembla un noi molt maco. Mira quins ulls té. No pasa la boca. No te pases. Oye, que igual nos están poniendo verdes, Pepe. Lo único que nos pasa es que se nos escapa el catalán, es una cosa lógica. No, tranquila, pero oye, de verdad, sí, a mí me encanta Serrat. Joder, paraules d'amor sencillas y tendres. Bueno, y por el Fari ni te cuento. ¿Qué, familia? ¿Anem o qué? ¿Qué pasa? Oye, estaba yo pensando, ¿qué haces esta noche? Ostres, al·lucino que hi hagi tants bars de música en directe! Sí, yo también pise damunt. ¿Qué queréis? No, que alucino de la música. El cuarto de baño, por favor. Os gusta, ¿no? ¿Qué ha dicho que está dalt? Una birra, yo también. Dos birras. Dos whisky. Oh, mira de... Demà tindré migranya. Vols una canya? Senyora Emília, ballar! Ah, sí, comencem, sí, ho trobo. Quina marxa que hi ha, Marxes! Ha sortit molt bé el viatge, oi? Oh, no puc! L'Emília m'espera! Què és això? Vinga, va, a ballar, a moure la carcassa. Epa, per què no anem a l'hotel, tu i jo, No, calla i balla, vinga. Pepa! Què? Ajuda, m'he lligat amb 3 nois. Ara no puc, estic rehabilitant un tetraplègic. Oh, vinga, són simpatiquíssims. No puc, de veritat. Anem. Ja em pensava jo que m'agradaria a Madrid. ¿Dormir? Ni hablar. Ya tendrás tiempo mañana, Tontín. Ai, esta camiseta. Tens mal de cap, Míriam? Fa mal l'esquena. Estàs morta de son. Oh? Estàs rendida i vols prendre un bany. M'equivoco si interpreto que vol. Oiga, esto es un café con leche. ¿No quiere la catalana, con tomate? Hombre, no, lo quiero más grande. Pero, hombre, es que entonces lo que quiere es un café con leche en taza de desayuno. Claro, que lo quiero de desayuno. Estoy desayunando. Pero, hombre, es que a estas horas... ¿Qué? Porque a estas horas los cafés con leche se sirven en tazas pequeñas. ¿Ah? ¿En vasos de cortado? No, señor. Los cortados se sirven en tazas de café. Mire, tanto le hace, póngame una pasta. ¿Una pasta? Aquí no hay pasta. Aquí somos todos pobres. ¿Y esto qué es? Ah, bollería. Eso, va, póngame un chucho. ¿Un chucho? ¿Qué chucho? ¿Esto? ¿Un chucho? Esto es un chucho. Esto es un pepito. Pues eso mismo, tu trini que vols. I un brioche. Y un brioche. ¿Un brioche? Sí. Me hace el favor de señalarlo. Esto es un brioche, hombre de Dios. Esto es un brioche. Esto es un suezo. Em sembla que m'està passant la gana. Buen día. Hola. ¿Qué va a ser, señores? ¿Cafés con leche en taza grande? ¿Y para mojar qué? ¿Un briochito o un chuchito? A mí, ponme un suizo. Ah, Manolo está por aquí. Ahí lo tiene.
Gràcies. Hola, bon dia, Talamón. Hola, Ara arribes? Quina marxa, sembla València. On has estat? Jo què sé, a tot arreu. És que ahir vaig trobar 3 xics catalans que ho coneixen tot. Catalans. Sí. M'agrada això, que et vagis integrant aquí amb la gent del país. Mira. Ei, las entradas. Espera un momentito. ¿Qué? Las entradas. ¿Qué entradas? Entradas van a ser las del partido. Ah, las entradas del partido. Ajá. Oyes, Pepe, a ver qué quiere el chavalote este de las entradas. Ara se n'anem al rastro, voleu venir? No, jo encara he de comprar la tira de coses per xiquets. No puc. No? I vostès? Nosaltres volem veure el marit dels Àustries. Ah, dels Àustries. Meritxell, i tu? Ui, jo haig de fer tots els comptes del viatge. És que són 3 contra 1 i m'estan esperant ahir fora. Ho sento, en Pariues no puc. Bé, adéu, eh? Adéu. No hay entrades. ¿Que no hay entrades? Que no hay entrades. ¿Que no hay entrada? De reventa, las que quieras, pero pagan. Hombre, claro, pagando. Ya está bien con eso de la tacañería catalana, hombre. ¿Y esto de aquí qué es? Un suizo. Un suizo. Un suizo es un chocolate deshecho con nata. Chocolate deshecho. ¿Pero tú de qué más? No, si amb el que ens han costat aquestes entrades ens haurien de garantir un altre 0,5, com a mínim. A veure si encara prendrem mal aquí. Que va, no lo creo. Doncs jo no estaria tan segura, eh? Pero si no hay ningún tipo de peligro. Escolta, i per què parles en castellà, tu, ara? Tampoco es cuestión de llamar al mal tiempo. Unos callitos o un cocidito. Y esto no será mucho para cenar. Lo que va, mujer, si esto se digiere solo con mirarlo. Escolteu, me'n vaig a retiro a remar amb els meus amics catalans. Voleu venir? Però no veus que ara no podem, bonica? Us passem a recollir després? No, en Pariues no. Ala, adéu. Adéu. Y de segundo... Un corderito y típico madrileño, unas natillitas. ¿Y todo esto no será muy carito? Hombre, ya lo arreglaremos. No, ya lo arreglaremos, no. Que después siempre te meten un gol. ¡Y gol! Ha marcado el Barça. Que bèstia, que fort. Jo aquí no les tenia totes, eh? Ni jo, t'ho asseguro que no. Vinga, home, vinga, que ens haguéssim pogut fer. Oh, Ai, morro! La veritat és que en directe els futbolistes guanyen molt. Quines coixotes. Ei, mireu, s'està fent de dia. És tan tard que podríem dir que és d'hora. Ai, a mi m'ha passat com si res. ¿Cuánto tiempo llevamos con los vídeos? Home, mira, calcula, ens hem trobat a les 10. Si voleu, ho deixem aquí. No, home, Es que hemos preparado un poco de chocolate deshecho. I hem descongelat uns croissanets. Au, vinga, Robert, doncs posa el vídeo que ens el mirarem mentre esmorzem. A la cuina i el Robert segur. Sí que sé el que és, sí. Bé, escolteu, a veure. Per la Meritxell i pel Ventura. Sí, Salut. I no ho havíeu d'haver fet, de debò, eh? A ver, nena, una demostración. Una demostració? Sí, prou, eh? Segur que amb això el proper grup et farà molt més cas que nosaltres. I si no has de fer servir, me'l regales a mi, que jo ja li trobaré una utilitat o altra. I ara, el de debò, Meritxell. Oi, no pot ser. Quin detall. Gràcies, Pina. I aquest, pel Ventura. Per mi? Maques, eh? Ai, molt bé, molt bon gust, Gràcies.
Uau, quina passada! Ventura, si no t'agraden els pots canviar, eh? No, són preciosos. Aviam, jo us volia dir una cosa. Demà a l'esmorzar a les 8. Sí, doncs sí, perquè clar, demà és l'últim dia que esmorzem tots junts. I jo volia aprofitar, doncs, que s'està acabant el viatge i tot això per dir-vos una cosa que porto a la consciència des del començament del viatge. Ets verge. Calla, tu. No, el que passa que em fa una mica de cosa, perquè... Va, dona, va, digues. Bé, però m'agradaria que no us enfadéssiu, No. que ningú... Va, vinga, parla. Aviam, no sé si em sortirà. Esforça. Doncs que aquesta... Què? Que aquesta és la primera vegada a la meva vida que he fet de guia. Què rieu? Ai, de veritat! No l'habíamos notado, ¿verdad? Per tant, se'm notava. Ui, que anava de digna. Meritxell, tu no has estat per nosaltres una simple guia, tu has estat una guia crucis! Escolteu, algú s'apunta per anar de marxa? Ara, on vas? A sopar. He quedat amb aquells nois catalans per sopar. A sopar? Una altra vegada tornaràs a sopar a la 1? No, jo els acompanyaré. Sempre sopen a aquestes hores quan surten de treballar. De catalanes ya nos hartaremos de ver mañana. Bé, com vulgueu, estarem al Patxà. Ei, però demà a les 8 puntuals, que si no... 10, 11, 12... Ei, em falta algú? Sí, l'Amparigües. Les maletes seves les tinc jo. Esta nit no ha vingut a dormir. L'Amparigües? Sí? La mosqueta morta. Bé, s'ha acabat. Lástima que terminó el festival de hoy. Ay, por favor, quina vergonya! Pronto volveremos con más diversiones. Ai, calleu, que s'estan mirant. Doncs que miri! Sí, que sàpiguen que tots estem enamorats de l'Amparigües! Ai, no em crec el pèl, va. No, que s'ho passat. Trucant. Bé, Amparigües. Sí? Amparigües, jo. Amparigües, jo. Amparigües, ells. Bé, aprofita este moment de tranquil·litat per abandonar. Va, aneu-se'n! Va, aneu-se'n, per favor! Chatera valenciana. Adeu! Què passa? Però per què no us havies dit? Això s'avisa. Perdona, Meritxell, és que no sabia que arribaria tan tard. Deixa't estar de tard. Has estat tu sola amb els tres tota la nit? Clar que sí, no diré que no us ho havia dit. Però en Pariues no ens havies dit que es tractava d'ell. Però de qui? Que els coneixiu? Que si el coneixia. A mi m'encanta. Oh, i a mi també. I semblen tan bons nois. Pots saber de què els coneixeu? En Pariues són el tricicle. Ja. El tricicle? Bé, triciclos, jo... Cric. Que bonic viatjar, però tornar a casa Europa m'encanta. Ventura, ara a descansar uns dies, eh? No, què va. Demà al matí se'n tornem-hi. Què dius? Tornes a marxar? O a Europa un altre cop? No. O a Espanya. Totes les autonomies una per una. Mira, em queden 5 horetes per dormir amb la parenta. Aquí teniu la nostra targeta.
per Nadal podríeu venir a Llívia i tenim una caseta. Ostres, sí, esquiar. Gracias, señor Miquel. Lo mismo digo. José María, ¿les has dado la tarjeta del restaurante? Pues clar que sí. Heu de venir, Palamós, a menjar un arròs negre, a un suquet, unes botifarres de perol, Sí, de debò. Señora Emilia, encantada. Adéu, ja ens trucarem. Hasta pronto, señor Miquel. És bondazo, Vaya muy bien, cuídese. Adéu. Ens telefonarem, veritat? Us enyorarem molt, No ploris, en Periu, és que em faràs plorar a mi. Bé, saleros, adeu a tothom i més concretament a ningú. Marxem perquè la mama ja frisa per arribar a casa, agafar el telèfon i trucar a les seves amigues per explicar-los el viatge. Oh, Òscar! Héctor! Oh, m'ho he passat molt bé amb vosaltres, sou molt macos. Oh. Vine cap aquí. M'he quedat mort. Bé, ja ens farem, ja et telefonaré. No crec, M'agrades molt. Moment, que ningú marxi! Poseu-vos aquí, que us gravo. Per últim cop. Ràpid, va. És per un record. Adéu. Molt bé. Au, fusieu, Adéu. Meritxell, et porto la bossa. Ai, Ventura. Sembla que hagi passat tant temps des que vam sortir d'aquí, Ventura. I me n'hem sortit, és fantàstic. Ho has fet molt bé. Perdona si hem tingut les nostres diferències, però, bueno, ara ja està. Espero que aviat puguem tornar a viatjar junts. I tant que sí. Adéu, guapo. Adéu, Meritxell. Adéu, tu també. Robert, home, deixa-ho estar. Ja ho recollirem demà. Tens raó. Ara fa molta mandra. Ha anat bé, oi? Molt bé, ha anat. Va ser maco el viatge, Molt maco va ser, molt. Robert, em rasques una mica l'esquena? Ai. No, per aquí no, home, per sota. Així. Sí. Aquí. Ai. Que bonic és viatjar, sigui a peu o en carretó, autopullman o en avió. L'aventura és excitant. Per poder-nos retrobar després recordant aquells moments. París, Londres, Amsterdam, Copenhague, la Bèlgica, Luxemburg, Grècia, Berlín, Madrid, Roma, Portugal, Madrid i Portugal.